El president del govern descarta que les Balears hagin de ser intervingudes. José Ramón Bauzá afirma que Madrid està satisfet amb el pla de sanejament de les illes i que l'executiu estatal li ha assegurat que les Balears van pel camí correcte. No, de cap manera. Ja ho vaig dir en el seu moment. En aprovar el pla de sanejament d'equilibri econòmic ja se va eliminar aquesta possibilitat i, de fet, han sortit una sèrie de comunitats autònomes, a les quals nosaltres no hi som, perquè nosaltres estem fent els nostres deures. Ja a la reunió amb el ministre Montoro ja m'ho va dir jo personalment, que anàvem per el bon camí i que estem complint els nostres objectius. Abans d'acomiadar-nos, vos recordam les notícies més destacades del dia. Avui hem començat aquest informatiu parlant de l'anunci fet pel govern que diu que les Balears s'acolliran al fons de liquiditat de les comunitats autònomes. Josep Ignasi Aguiló ha comunicat que l'executiu demanarà un total de 355 milions d'euros, dels quals 189 milions es destinaran al venciment de deutes i la resta al finançament del dèficit. D'aquesta manera, l'arxipèlag balear és la sisena comunitat que s'acull al rescat financer després de Catalunya, Comunitat Valenciana, Múrcia, Castella-La Manxa i Canàries. De cap manera se pot considerar un rescatament, de cap manera. Però també podrien considerar un rescatament els que Balears hagi aportat fons a la resta del país d'una forma continuada. És a dir, són formes de finançament que s'ha d'anar en aquelles que siguin més avantatjoses per als ciutadans dels Balears.